Els oients que ens seguiu cada cap de setmana ja sabeu que els del Via Lliure som gent molt enamorada de les cartes. De fet, cada diumenge a 7:15 del matí obrim il·lusionats la bústia del Basar de les Sorpreses amb l'Albert Beorle aquí per llegir els oients que ens escriviu i, de fet, per poder-vos contestar. Ara que s'acosten les festes i que tots volem felicitar els qui ens estimem, el trànsit de cartes amunt i avall augmenta. Cartes pels fills que estudien fora, postals pel familiar que va marxar fa temps i que fa anys que no veiem, felicitacions per aquell amic que viu a l'altra punta del món. I és enmig d'aquest moviment de cartes que avui volem descobrir una història emocionant que té a veure exactament amb això. Dos amics catalans anònims que durant molts anys, durant el franquisme, es van relacionar només per correspondència perquè vivien lluny l'un de l'altre, 10.000 quilòmetres de distància. I no va ser fins dècades després, remenant en calaixos i en armaris i capses plenes de pols, que les filles d'aquelles dues famílies van poder reconstruir el pensament precisament dels seus pares, les seves vides i, en part, la seva història familiar, perquè no sabien que tenien precisament aquesta relació tan intensa. Estem parlant de cartes escrites, però també enregistrades de viva veu, com aquesta, gravada l'any 1960. Per tal d'aprofitar el temps he hagut d'escriure tot el que sigui. O sigui que aquest missatge serà com una carta sonora. Recordo que en una ocasió, abans de partir-me de la nostra terra, vas dir-me que hauria de procurar de venir cada 2 o 3 anys. Ja ho veus, n'han passat gairebé 5 i les possibilitats d'un viatge són tan remotes com el primer dia. Isabel és així al meu costat i aquesta serà la vinentesa per a què pugui dir-vos uns mots. Permeteu-me, doncs, que us feliciti de viva veu, no solament pel vostre noviatge, sinó pel naixement de la vostra cosina, abans que us parli la meva humilitat. Bons amics, encara que no us conec personalment, en Jordi no m'ha parlat tant que us aprecio com si us hagués conegut tota la vida. Potser algun dia tindrem l'ocasió de veure'ns en carn i ossos, i ara també vull felicitar-vos i desitjar-vos força salut i a vosaltres i a la vostra filla bon Nadal i feliç any nou. Sempre, sempre. Esperem que el pas del temps no hagi fet inaudible per a alguns dels que ens esteu escoltant aquesta gravació del 1960 enviada per correu postal des de Buenos Aires cap a Barcelona. Què tal, Glòria Arbonès? Molt bon dia. Hola, bon dia. Qui era aquest senyor que parlava? El meu pare. El teu pare. Com es deia? Jordi Arbonès. Exacte. El teu pare... Bueno, sentíem, de fet, la veu del teu pare, una veu femenina. La meva mare. Com es deia? Isabel. Villaverde. I encara se sent una altra veu. La meva. És la teva veu. Soc jo, sí. A l'any 1960, exacte, que et vas colant al mig de la gravació. Sí. Clar, explica'm què és això, perquè això és una... Entenc que és una carta, això? Això és un disc gravat, com un disc, el que dèiem... De vinil. Simple, de vinil, que es gravaven allà a Argentina, a veu, perquè després hem investigat una mica, perquè sí que sabem que aquí no es feia això en aquella època, i llavors anàvem a un lloc, en una cabina, que suposo que seria com una cosa com aquesta, i es gravava. El meu pare, pel que sembla, ho tenia escrit això, perquè el temps era el que era, i llavors s'enviava per correu. Sí, es nota que és gravat i que estava escrit i pensat abans, perquè estava llegit per el to i també per les paraules que fa servir, no? Que són molt... No són tan potser col·loquials com algunes, ja són un punt formals, no? Sí, com si, exactament, segurament ho havia escrit i llavors ho llegia ràpid per aprofitar ben bé el temps. Què hi feia a l'Argentina el Jordi i l'Isabel, els teus pares? Bueno, la meva mare va marxar cap allà amb la seva mare i els seus germans l'any 53, però els meus pares ja eren nòvios aquí a Barcelona. Els dos són de Barcelona? Sí. Bueno, la mama és de Granollers, però es van conèixer treballant al mateix lloc, a una empresa que es deia Isoelectra, es coneixien allà, i clar, feia potser un any que eren nòvios, i llavors la mama, quan va marxar amb la seva família, la promesa, diguem, del meu pare era que es casarien i que ella aniria cap allà, i llavors a l'any 50, si van estar 2 anys, en realitat, que aquestes són unes altres cartes que encara no ens hem atrevit amb el meu germà a tocar, però estan totes les cartes dels 2 anys que es van estar separats, no? I van anar cap allà per això. No tenia res a veure amb política, perquè qualsevol pot pensar que als anys 50 una persona que se'n va de Barcelona fins a Buenos Aires podia tenir alguna cosa a veure amb política. No era aquesta la raó, no va ser aquesta. Tot i que ell sí que tenia
no és que militava políticament, però tenia una militància cultural, diríem, que és la que va continuar després d'Argentina, activament, i allà és on va conèixer el Juli en aquesta militància cultural, diríem. El Juli és la persona a qui li va dedicada aquesta carta, exacte, que dius que anava en forma de disc i que s'enviava, diguem-ne, via postal, com si fos una carta normal, però amb un disc de vinil que es podia reproduir. Sí. Marta Albaladejo, què tal? Bon dia, benvinguda. Bon dia. Qui és el Juli? El meu pare. El teu pare. El nostre pare. El teu pare. Tu ets la filla del Juli. Jo sóc la filla gran del Juli, sí. Quant de temps fa que has escoltat per primer cop aquesta gravació? Doncs fa unes setmanes, no ho recordo exactament, però aquesta gravació va ser impressionant com la vam retrobar, perquè jo no sabia que existia, fins que la Glòria no ho va dir, o en alguna carta ho vam llegir, en una carta ho vam llegir. I en una carta que s'enviaven als vostres pares? Sí. Feien una cita d'alguna gravació de veu? Fan referència. T'he enviat o t'enviaré... Ells parlaven de disc carta. Un disc carta, clar. I aleshores jo vaig anar a casa a la meva mare, que guarda moltes coses, i vaig pensar, allà hi deu haver el disc carta o cintes magnetofòniques. Això sí que jo sabia que existien unes cintes magnetofòniques, perquè més endavant això va evolucionar a cintes. I bé, vam estar buscant i la meva mare diu, no, en aquest armari no hi ha res. I jo, que sóc una mica així rebel, dic, sí, a veure, no sé com, vaig dir, sí, a veure, deixa'm mirar. Ho vaig obrir l'armari, no hi ha res. Vaig veure un àlbum de discos, d'aquests àlbums en què posàvem els singles abans, de vinil, no? I trec l'àlbum i dic, a veure, i miro, hi havia tot de singles, i en veig un que és de sardanes. I l'obro, la funda, i trec el disc de dins la funda i era la carta postal. Què deia? Carta postal? Des de fora? Fono postal. Fono postal, deia. I estava signat d'alguna manera? Hi havia algun nom des de fora? Sí, Jordi Arbonès. Jordi Arbonès. L'etiqueta per Juli Albaladejo i família, la data... Ara hem començat pel final, que és el moment en què vosaltres dues us trobeu per anar intercanviant cartes. Però, perdoneu, vosaltres de què us coneixeu exactament? Dels nostres pares, clar. Però ja us coneixeu d'abans? Bueno, a veure, amb la Marta físicament ens hem retrobat quan jo la vaig veure un dia a la tele, amb ella, i vaig dir que aquesta és la Marta, perquè clar, sí que ens havíem vist per fotos, o sigui, ens sabíem. Sí, hi havia una relació familiar. Sí. Molta gent que està escoltant la ràdio dirà la Glòria té un accent curiós. I és un accent argentí perquè tu ets nascuda a l'Argentina. Ets argentina, ets catalana, ets... Ai, aquesta pregunta me l'han fet des que vaig néixer. Bueno, jo em sento molt catalana, la veritat, i molt argentina, també, clar, les dues coses. Llavors, a quin any marxa el teu pare? M'has dit l'any 56? A l'any 56. O sigui, de què es coneixien exactament els vostres dos pares? Ells es coneixien d'aquesta militància que dèiem cultural, per dir-ho d'alguna manera, en un espai que es deia la Penya Cultural Barcelonesa, que estava allà al carrer Sant Pere més Baix. I dintre d'aquesta penya hi havia la Comissió de Cultura, i ells dos, amb altres tres persones o quatre més, eren de la Comissió de Cultura. I elles es van fer amics. Sí. I en algun moment determinat els seus camins, diguem-ne, vitals es van separar. Però es van escriure sempre. I es van escriure sempre. Sí. De quantes cartes estem parlant? Hi ha unes 100 no? i pico. Sí. Perquè, clar, el que us passa és que vosaltres teniu, diguem-ne, intercanviades les cartes. Les dels vostres pares no els teníeu en el seu moment, sinó que teníeu els de l'amic, els de l'altre, no? Per tant, i estaven intercalades, entenc. O sigui, nosaltres les hem anat intercalant. Heu hagut de fer una feina d'anar mirant, aquesta s'envia com a resposta a l'altra. I són totes? No. Encara en falten. Encara en falten. En falten, o sigui, teniu buits, diguem-ne, de la història familiar. Sí, sobretot falten de les del meu pare, que són les que van anar a Argentina, i a Argentina sembla que hi va haver més mudances i més canvis de casa, i els meus pares no van fer tants canvis de casa. I aleshores potser se'n perd alguna pel camí. Sí. Hem d'explicar que de les cartes que teniu ens n'heu passat algunes al Via Lliure, i el que escoltarem ara, de fet, és un company de la ràdio posant veu a un d'aquests textos. Hi ha cartes que són enregistrades i cartes que són físiques, escrites, i és una que escriu en Jordi molt poc després d'arribar a l'Argentina, i escriu això. Vaig fer uns apunts de les impressions del viatge, i el dia 9 veig que vaig anotar. Dia 9 d'abril. Sortim a les 12:20, aproximadament. Des de la popa acaricio amb la vista el llom de la balena de Montjuïc. Un eixam de gavines, les puntes de les ales negres, lentament acompanyen el dol del meu cor. Barcelona geu plana.
i jo ploro. Amb aquestes paraules vaig intentar buidar el dolor que sentia al meu cor. A part d'aquestes hores del primer dia, la resta del viatge fou bona i vaig procurar sentir intensament la bellesa de les postes de sol atlàntiques. Això és una descripció molt emocionant, Glòria, de com s'acomiada de la terra, el teu pare, de la seva ciutat. Impressionant, impressionant. I ara estic darrere de trobar aquests apunts que ell diu que va escriure en algun durant lloc. tot el viatge, clar. O en alguna llibreta, alguna cosa. Lloc, sí, sí. Quina edat tenia exactament el teu pare? 27. 27 anys. Aquell mateix any de la separació, l'any 56, en Juli escriu també cap a l'Argentina amb una disculpa. Ho sentim amb la veu d'un altre company a la ràdio. Sí, Sherami, es lamentable, ya lo sé, pero me encuentro en esta lengua como el potro que han liberado de las quinchas y el peso de la ortografía, de la brida de los barbarismos y del aguijón de espuela que es el amor propio lastimado, al saber que estás asesinando una lengua que es inocente de tus culpas. Créeme, Jorge, este gesto tuyo lo aprecio mucho más al saber lo que representa para ti el aceptarme en esta lengua. Merci. El teu pare, Marta, es disculpa perquè no està escrivint en català, sinó en castellà? Sí. Per què escrivia en castellà? Perquè ell en sabia poc d'escriure en català. L'escola era en castellà, òbviament, i el meu pare era castellanoparlant. El meu pare va aprendre català als 16 o 17 anys per decisió pròpia, però no perquè a l'escola n'ensenyessin, i ell era de família de pares murcians i a casa seva la seva llengua materna era el castellà. El que passa és que amb el Jordi sempre es van parlar en català. Però hi ha molta gent aquí a Catalunya d'una certa edat que parla català però no sap escriure català. O els fa vergonya perquè com que no en saben l'escriuen malament, no? I doncs aquest és el cas. Les primeres cartes ell les escriu en castellà i li sap molt de greu escriure-li en castellà, i doncs hi ha tota una comunicació entre ells dos en què el Jordi li diu no passa res, pots escriure en castellà, no? I a ell com li agrada molt, no?, que el seu amic el pugui reconèixer també escrivint en castellà, i després es decideix escriure en català i té molta consciència de les faltes d'ortografia que fa i li demanen a l'amic que li corregeixi. Clar, ells feien unes classes de català clandestines allà a la penya cultural barcelonesa. Als anys 50, abans de marxar. Abans de marxar es coneixen a la penya cultural, i aquest activisme cultural és que aquesta comissió de cultura busca una estratègia per fer classes de català, que és fer classes d'idiomes, i fan classes d'alemany, d'anglès, de francès, amb l'excusa de que així fan traduccions al català, no? I clar, el Jordi després hi ha unes cartes en què li fa correccions d'ortografia, de gramàtica. És molt curiós aquesta part. Majoritàriament les cartes de què parlen, Glòria i Marta? O sigui, són de contingut personal, és de les vivències... De tot, però tenen un intercanvi intel·lectual impressionant. Els dos eren lectors, però impressionant, o sigui, llegien de tot, llavors es recomanen llibres, els dos escrivien, llavors s'envien coses que escrivien perquè l'altre li faci alguna mica de crítica o de comentari, no? Sí, fent recomanacions una a l'altra. I recomanaven música, pel·lícules... Bueno, però no un llibre o dos, és impressionant la quantitat de llibres i de reflexions filosòfiques i literàries, és una passada. I després hi ha tota una part, diguem-ne, personal, perquè a mi van passant els anys. M'heu dit que el teu pare, Glòria, se'n va amb 27 anys, més o menys tenia una edat similar amb en Juli, però es van escrivint durant tota la vida, per tant es van fent grans, es casen, tenen fills, etc. Mira, aquí hi ha una carta que arriba des de l'Argentina, precisament, d'en Jordi cap a en Juli. Cara amic Juli, abans de res deixa'm comunicar-te la nova. Ja sóc pare. Ja ho veus que està aviat dit això. Però la cosa és més seriosa del que sembla. Vaig estar al costat de la Isabel durant tota l'estona que van durar els dolors. I quan la van portar a la sala de parts, doncs va estar a la clínica, vaig sentir tot el que passava a dintre a través de la porta. I, noi, aquells moments són inoblidables. Per un instant palpes la realitat amb tot el cos, amb les mans, amb el cervell, presents la vida, una nova vida, que està a punt d'esclatar i tens la mort que t'espia, o almenys t'ho sembla, des de darrere d'una porta. I el dolor de la teva dona se't clava com una estella entre carn i ungla, i després el crit final, seguit d'un silenci espès de la teva dona. I esperes el plor,
El plor que et fueteja aquell silenci i, altra vegada, per un instant, l'ombra de la mort et cega els ulls. Després el pet com d'unes clatellades i tot seguit el plor, la vida, un trasplant de tu mateix que ja respira i viu fora teu. I aleshores, tota aquella angoixa anterior es converteix en una emoció que t'atenalla al coll i vols plorar. I no pots. I ja ets pare. Sospito, Glòria, que és el teu naixement, això. Sí. Sí. I t'emociones molt sentint-ho. És que és molt fort, no? Aquesta narració de la teva arribada al món, és que recordo, Marta, quan ho vam llegir, que va ser molt impressionant. Clar, perquè no sé com eren els vostres pares, a què es dedicaven, si parlaven gaire, si eren gaire conversadors amb la família i explicaven aquestes intimitats, o ho heu descobert a posteriori? Bé, això és una sorpresa que hem tingut, perquè aquestes cartes ells parlen de coses molt íntimes, no? I són dos homes que estan parlant d'emocions tot sovint i fan un tipus de comunicació de molta profunditat i de molt de caliu, no? En realitat, les converses que teníem a la família no eren unes converses en què es parlés gaire de les emocions. Sí que amb el meu pare, per exemple, parlàvem molt de llibres i em feia també llegir tots uns llibres que li recomanava el seu amic des d'Argentina i doncs me'ls passaven a mi i jo me'ls feia llegir i parlàvem de coses intel·lectuals, no? Però les humanes i de les emocions no, eh? No. Jo pensava que no en sabíem, o que no en sabia, però la sorpresa ha estat descobrir que sí, clar que en sabien. I a més aquesta idea que tenim a vegades les dones, no? Com que els homes tenen amics d'anar al futbol, però com... Correcte, perdona, no parlen de res... No, els homes no tenen aquestes amistats com nosaltres, que tenim l'amiga íntima, i no, clar, tenen una amistat molt íntima i molt profunda, no? Sí. Dèiem que tenim més... Ens heu permès entrar en les vostres intimitats, diguem-ne, familiars a través d'aquestes cartes, però també a través dels àudios, no? Vols que escoltem la veu del teu pare, Marta? A través de la ràdio. Tu ja l'has sentida, però els oients no. Sí. Insistim, en Juli és qui es va quedar aquí, en Jordi és qui va marxar a l'Argentina, ara sentirem la veu precisament d'en Juli. A Barcelona, a la tardor de l'any 78, quan ja els arbres han sigut despullats pels vents i la catifa de fulles dorades ens omple per tot arreu. Espero que tots aquí a l'Argentina estigueu estupendament. Estimat amic, deixem que, ja que tinc una cinta a les mans, pugui donar-te una opinió, una versió del país, del nostre país, que llastimosament no pot ser només que degradant a nivell polític i social. Aquí sí tenim una mena de política de partits molt mal païda, o sigui, els partits han estat tant de temps amagats que quan han sortit a la llum del sol pràcticament ha sigut per intentar arreglar coses inarreglables, coses que no tenen arreglo. Clar, des de la militància política i a 10.000 quilòmetres de distància, això és de l'any 78 ja, és a dir, amb Franco mort i amb l'inici d'una democràcia encara molt incipient, no? Deuen parlar molt de país, també, i de la política. Sí, sobretot en aquestes últimes... I després hi ha dos casets al final. Aquest caset és el primer caset que hi ha i després en Jordi li respon amb un altre caset i en aquests casets parlen una mica més perquè les cartes tenien molta por que fossin violades, deien la paraula. Censurades. Sí, i moltes vegades quan no reben carta un de l'altre pensen que potser les cartes les han segrestades i a les cartes expliquen sempre coses que puguin passar la censura i fins i tot fan servir... Per exemple, quan parlen de Franco, parlen de Sancho Panza. No surt la paraula Franco enlloc. En cap carta s'hi va escriure mai la paraula Franco. No. I, per exemple, a vegades quan saben un sap una cosa de Catalunya, la sap per algú que ha arribat i que és algú
connectat d'alguna manera, no? Doncs diu, el meu un inalàmbric m'ha dit, i doncs l'inalàmbric ens hem imaginat que era doncs, un correu, una persona que feia com d'espia, no sé, no? Perquè aquí llegiu de forma que a sota hi estava tagant una preocupació política, però que no poden acabar d'explicar-ho. Clar, és que la majoria de cartes són del franquisme, només és aquest final que hi ha mort Franco, no? També coincideix que quan aquí, d'alguna manera, mort Franco acaba aquesta època fosca, Argentina ve el cop d'estat. Aleshores, la preocupació salta a l'altra banda. Saps? Llavors sempre ha hagut, es nota a totes les cartes, o per una raó o per una altra, aquest temor de no dir, de si dic a veure què, no? El 1977 i l'any 78 hi passen unes coses a Catalunya molt impactants a nivell polític, que són aquelles grans manifestacions de l'11 de setembre, i evidentment això es veu reflexionat també en aquestes cartes. En Juli, que és qui s'havia quedat aquí a Barcelona, li relata al seu amic Jordi que ja fa l'any 77 i fa més de 20 anys que no ha tornat i que no s'han vist. Què és el que està passant a Catalunya? El que és extraordinari també són les manifestacions aquestes de l'11 de setembre. Creu-me que són coses per... Jo a mi m'han causat un trasbals enorme, era per posar-se a plorar. Veure la quantitat de gent i la quantitat de banderes catalanes que s'han fet córrer per Barcelona o per Sant Boi era fora de mira, una cosa fora de mira. Manifestacions que des de l'Argentina en Jordi respon també amb una altra gravació. Em parles també de la qüestió de l'11 de setembre. Noi, això realment és extraordinari. I creu-me que és el mateix que vam experimentar quan vam poder veure les fotografies, perquè totes aquestes publicacions que van aparèixer amb fotografies amb colors, amb tota la gent al carrer, amb les banderes flamejant, tot això ho vam poder veure i et pots imaginar com ens estàvem rosegant els punys en aquí d'impotència, però sobretot també de no poder-hi participar d'una manera activa, de no poder experimentar tota l'emoció que ja nosaltres mateix estàvem sentint només de veure les fotografies. Tu recordes aquest moment, Glòria, de les manifestacions de l'11 de setembre a distància? Sí. Recordo aquestes fotografies, perquè clar, allà el meu pare amb un altre grup de catalans van crear l'obra cultural catalana i ells feien, bàsicament el mateix que feien a la Comissió de Cultura de la penya d'aquí, activisme, per donar a conèixer. Llavors tothom que venia portava material o rebíem diaris, no? O sigui, el meu pare va viure tota la seva vida amb el cor aquí, clarament. I des de l'Argentina, clar, et dius que se'n va de Barcelona l'any 56, amb aquella narració que ens feia des de dalt del vaixell. Quan torna el teu pare a Barcelona? Torna amb la meva mare al febrer del 80. El febrer de 1980. Estem parlant que si el 56 en tenia 27, doncs anem que pràcticament era un home de 50 o 50 i escaig anys, no? Entenc que quan torna va trobar el seu amic. Va buscar-lo. No el va trobar. Perquè el Juli va morir 2 mesos abans que ells arribessin. Sí. No es van poder tornar a veure. No es van poder tornar a veure. No, sempre diem... que ells deien que el Juli estava malalt i que estava esperant retrobar-se. Ell sabia que el Jordi venia al febrer, però no va arribar. En Juli estava esperant durant tots aquests anys la visita del seu amic. I tant. I sobretot els últims anys de la malaltia. De fet, en aquesta cinta que heu posat del 78, el meu pare ja parla que ell ja veu la mort al final. No diu la mort, diu l'altra banda de la riba, perquè ells volien ser escriptors i els dos parlen d'una manera molt literària, no? I molt poètica. Però el meu pare ja és conscient que la seva malaltia no té curació i que ell diu és cosa de mesos o anys, però clar, va viure doncs, després d'aquesta cinta 14 mesos. No? Quina malaltia tenia?
Un càncer. Va tenir un càncer que va començar que ell tenia 44 anys i doncs, bueno, amb aquestes coses que operen i després, bueno, aquestes coses, no? I al final va viure 5 anys amb això, però els últims 2 anys ell ja sabia que no aguantava, que no sabia quan aguantaria, però que seria poc, no? I aleshores ja les cartes o la cinta del Jordi, no? Diu, vindrem al 79 o al 80, no? I fa impressió quan ho llegeixes ara, perquè, clar, per ell devia ser brutal que el seu amic digués vindrem al 79 o al 80, perquè cada mes que conqueria, cada mes que allargava la vida, cada operació que superava, perquè va passar moltes operacions, no? Doncs era una incògnita, no? Saber si arribaria fins que tornés al seu amic, no? I a més ells expressen molt explícitament que el meu pare diu que el principal motiu del desig de tornar entre molts és tornar a veure el Juli. O sigui, era clar que era això que dèiem abans, no? De com s'expressen l'afecte, ho diuen clarament, no? Sí, són dues persones que durant 24 anys s'estan escrivint cartes sense parar, que fan créixer una amistat que era petita en aquell moment, quan marxen, no? Perquè dieu que es coneixien de feia un any o dos o tres, potser. Sí. I estan 24 anys escrivint-se cartes i per 2 mesos no s'arriben a veure. Sí. Em va estar parlant molt sovint d'això de tornar? I per què no va tornar en algun moment durant aquests 24 anys? Per raons econòmiques sempre, i després coses que han anat passant i que les cartes es van explicant, no? Que quan tenen els diners, doncs, jo què sé, em van haver d'operar a mi, llavors no sé què, bueno, coses que van passar a la vida, no? Que tu fas uns plans i la vida et passa per sobre. Exacte, i llavors, però sí, evidentment, i després, sí que ell després del 80 va seguir venint en freqüència, però fins aleshores no. La consciència de que una història com la que estem escoltant aquest matí és pràcticament impossible que es repeteixi en un món com l'actual, no? En què les comunicacions són infinitament més veloses, en què tot queda enregistrat, no? Que els vols són més barats, que les possibilitats d'interaccionar són múltiples, variades i de tota mida i condició, per entendre'ns, no? Una història molt especial que segur que se'n reprodueixen a centenars en el nostre entorn, però que avui hem volgut conèixer i saludar a dues de les seves protagonistes, les filles d'aquells 2 homes que van estar escrivint-se durant més de 2 dècades a 10.000 quilòmetres de distància, compartint els sentiments íntims, però també de país, també de cultura, de tots nivells. Em deixeu acabar amb una mena de bonus track que hem guardat pel final. Recordem la primera gravació que hem sentit, que era la que els teus pares, en Jordi i la Isabel, saludaven en Juli i a la seva família a Barcelona amb una fonopostal. Doncs hem escoltat només un tros del que s'havia preparat ell, però resulta que aquella mateixa gravació, que crec que és una de les primeres, no sé si no és la primera que es fa la primera enregistrada, al final de tot, ell s'ho havia preparat tot molt bé, s'ho havia escrit allò que ens deies, no? I al final passa una cosa que és exactament això. Bé, ara encara resulta que queda una estoneta més de temps per poder seguir xerrant, no? Tot això serà ja més improvisat. A veure, Glòria, digue'ls una coseta, en Juli. Hola, Juli. Hola, Juli, digues. Hola, Juli. Hola, què més? Petonet? Molt petonet. Digue'm bon dia, Juli. Bon dia. Bon Nadal, digues bon Nadal. Sí, bon Nadal. A veure, bon Nadal. Bon Nadal. Nadal, bon Nadal. Sí. Bueno, què més? I la gota, per no t'agrada? Sí, però si no parles. no parlo. Nena. Ui, no sé. Vas acabar dient una mena de bon Nadal, alguna cosa similar a un bon Nadal, no? Però m'agrada molt aquest punt absolutament improvisat del tram final de bé, ara hi ha una cosa que això continua omplint i se'l sent mig riure i la vida obrint-se pas en aquella gravació. En la Glòria Arbonès i la Marta Albadalejo ara tenen centenars de cartes al seu abast, les han llegit, les han revisat. Què en fareu de tot aquest material? Un llibre. Creiem que un llibre. Sí? Un llibre amb les històries dels vostres pares. I creuant amb la nostra història, no? Perquè, clar, nosaltres ara estem donant veu i vida a... Són 4 veus, creiem, no?
Aquestes veus i aquestes paraules enviades entre Argentina i Barcelona durant 2 dècades i mitja, les d'en Jordi Arbonès i les d'en Juli Albadalejo, i a través de les mirades de les seves filles, la Glòria i la Marta. Moltíssimes gràcies per haver-nos deixat entrar fins a la intimitat de les vostres famílies amb aquestes cartes i aquestes gravacions i explicar-ho a la ràdio. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres.